Hola, bona nit a tots i totes. Elecció de jutge de pau substitut. Considerant que ha conclòs el termini per a la presentació de candidatures a jutge de pau substitut d'Alboraya, considerant que finalitzat el termini consten en l'expedient les següents candidatures: Lidia López Aragón, José Aguilar Hurtado, Sara Cañada Arús, Inmaculada Vilar Hernández, Ana Barrera Escrivá, Amparo Soler Cortina, don José Luis Badenas Pastor, considerant que la documentació presentada pels candidats i reunint els requisits per a l'exercici del càrrec a qui opten i no havent-se observat cap incompatibilitat per al seu exercici, es proposa a l'Ajuntament ple nomenar com a jutge de pau substitut a doña Amparo Soler Cortina. En la comissió va dictaminar pels vots a favor de PSOE, UPPA, Bloc, Cialbo i l'abstenció del PP.